La Ferrat neix arrel de la subvenció de la Marató de TV3, vam presentar un projecte i vam sortir entitat guanyadora, amb un projecte que el que es tractava era de plantejar accions per atendre persones que estaven en situació de pobresa sobrevinguda i que per tant necessitaven un impuls i trobar un punt on poder-se agafar, per això a Ferrat, per tal de sortir d'aquesta situació de pobresa. El projecte es planteja una atenció integral o holística de la persona. Per això desenvolupa 3 eixos de treball. Un primer eix que és l'estructural, que és cobrir tot el que és necessitats bàsiques, habitatge, ingresos. Estaba buscando un piso, bueno, te lo estaba pasando un poco mal con mi hijo y me ha ayudado para encontrar un piso y más me ha ayudado con el dinero de tener el piso. La persona ha de fer el seu propi diagnòstic i el seu propi pla de treball, de dissenyar, de pensar, i aquest és un element innovador potentíssim del projecte. En rescatar experiencias que tenías entre olvidadas y latentes, es un poco como parar la película de tu vida y coger un fotograma y analizarlo por sí mismo. No tenía trabajo en el 2010, no tenía ingresos, por lo tanto me dirigí a IRES a pedir ayuda. Pero claro, al frecuentar esta maravillosa fundación, he visto que mi presencia, yo podía hacer algo bueno para las personas igualmente necesitadas. Un segon eix, que és el tema psicosocial, l'atenció, la millora del nivell d'autonomia de la persona, nivell de benestar i d'autonomia. I aquí el suport que donen les professionals del projecte és tant a nivell individual, on es va valorant l'evolució del pla de treball, com a nivell grupal. Compartir la seva situació, estar una estona en un grup d'empoderament i sortir molt millor del que han entrat, per tant tenir petits moments de felicitat o de benestar que les ajuden a tirar endavant cada dia. Y sabes que tienes ese momento para estar con los niños y luego aparte estar con más padres y pues compartes diferentes opiniones o ves diferentes actitudes. A mí me va bien y a los niños también. La persona és el propi recurs i en aquest cas això és un element innovador perquè el que potenciem és la seva autonomia, la seva capacitat per prendre decisions, la seva fortalesa i a partir d'aquí escollir un camí o un altre. I un tercer eix, que és el laboral, que és la millora de competències transversals, d'accés a la feina, d'ocupabilitat, de formació ocupacional. El procés té un inici i té un final. Les persones han de saber sortir d'aquí i el projecte el que pretén és afavorir processos d'inclusió, que la persona no depengui de nosaltres. I per altra banda és que mesurem l'impacte. El que volem saber és si aquest servei realment funciona o no ha funcionat, però el que estem veient és que realment les persones que estan finalitzant el procés, malgrat no totes han trobat feina, que surten amb un nivell, uns indicadors de benestar molt superiors amb els que han entrat.